I es projecten 7 accessos disposats estratègicament per afavorir la circulació completa i es creen distintes zones d'estàncies, mirador, passos i zona de jocs infantils, amb jocs biosaludables i font abeurador. Hem pres el concepte de jardí mediterrani, on se primarà la vegetació mediterrània per a aquest nou jardí, és a dir, una vegetació adaptada al nostre clima. En tot cas, també hi haurà espècies que no són mediterrànies però estan adaptades al nostre clima, i també sempre tenint en ment l'escenari d'emergència climàtica en el que estem. És molt important la creació de zones verdes, la creació de zones amb ombra per a baixar la temperatura dels nostres barris, i en aquest cas esta va ser una gran infraestructura protectora dels efectes de canvi climàtic per a castellar l'oliveral. La part més elevada alberga les pantalles acústiques i les pèrgoles. Esta va ser una petició del veïnat en el procés participatiu. Volien una zona com té, per exemple, el Parc de Maldilla, amb una pèrgola per a fer actuacions musicals o teatrals. També hi haurà zones de pícnic. Una de les coses que també se va demanar és que introduïrem el joc de petanca, que se practica, però també el joc tradicional de birles. Hi haurà un espai per al joc tradicional de birles, que hi ha una tradició en el poble molt important. Evidentment, hi haurà zones de jocs biosaludables per a persones majors o per a persones adultes, i evidentment hi haurà zones de jocs infantils. Ara volem algunes simulacions. Zones de jocs infantils que a més aprofiten l'orografia per a escalar, per a trepar, per a escarbar, per a tirar-se, per a jugar, en definitiva.